Deia el filòsof Erasme de Rotterdam que l'escola ideal és aquella on s'aprèn jugant, i aquesta sembla ser la idea que segueix el projecte Pam i Pipa a l'Òmnia Barri Antic de Valls. Pam i Pipa és un projecte iniciat el 2009 gràcies a la Llei de Barris que promou l'aprenentatge i formació antic a través del lleure. S'adreça a nens i nenes de primària entre 6 i 12 anys. El ventall de possibilitats que ofereixen les noves tecnologies és tan ampli que els més petits necessiten un procés d'acompanyament en aquesta relació amb les TIC. En plena era tecnològica, el cert és que per la majoria no és la seva primera vegada davant de l'ordinador, i això fa que tot sigui ràpid i fàcil. Bé, doncs aquí al començament, quan venen ja amb 6 anys, són molt pocs els que mai no han tocat un ordinador. Però encara que hagin tingut poca experiència amb l'ordinador, la seva relació és molt directa, molt ràpida, molt intuïtiva, i no tenen cap problema amb la utilització del ratolí. De fet, doncs és el primer contacte. No és tan difícil com, per exemple, una persona adulta o una persona gran. Doncs ells directament toquen, bejuguen, mouen, experimenten i saben que si fan un clic passa algo, i doncs van buscant les tecles, amb el joc també ràpidament, les teclites, com les han de toquejar i tot això. Cada setmana es proposa a la canalla una activitat curta i planificada que els permeti descobrir una eina informàtica diferent. Aquí, com a Casa Caritat, realitzem cada dia una activitat, intentem que siguin activitats dinàmiques, entretingudes, curtetes, i doncs treballem diferents línies. De vegades fem activitats relacionades, per exemple, com suporta l'escola, tècniques d'estudi, fem alguna cosa que digui que facin un suggeriment i treballem una presentació d'imprès, o també, per exemple, treballem temes de medi ambient, treballem les dates aquestes significades a Catalunya, per exemple el tema del Sant Jordi, fan un punt de llibre, o el Dia de la Mare li fan alguna postaleta. Després treballem diferents programes que facin servir diferents de recursos TIC, i sobretot internet, també que sàpiguen navegar, funcionar correctament per internet. Hem fet un punt de llibre de Sant Jordi, hem fer-li un regal pel Dia de la Mare i també pel Dia del Pare. Després vam fer una cosa per explicar les bones coses i les bones que no són bones, i dibuixar, fer un dibuix pel pare i per la mare, i fer informàtica. Però una que em va agradar molt va ser un còmic fet amb els personatges de Marvel. Avui, per exemple, els més petits es posen en la pell d'un director de cinema i han de fer una pel·lícula animada. Princeses, gossos, festes i amics han sigut els seus temes preferits. La meva pel·lícula era dos nois a la platja que es anaven coneixent. Anaven parlant i al final sortien els crèdits. A més del Pam i Pipa, l'Òmnia de Valls també ofereix accés lliure per nois i noies de secundària. En total són 10 hores setmanals adreçades a infància i joventut. 6 es gestionen directament per l'Òmnia i les altres 4 per serveis socials, que condueixen la programació adreçada a joves procedents de centres oberts. En total es calcula que hi passen entre 60 i 70 joves cada setmana. L'Òmnia de Valls s'integra dins del centre cívic Barri Antic amb una àmplia programació per infants i gent gran. Per als més petits, la informàtica i l'esport són les línies principals de treball. Doncs, a veure, el que volem és oferir un espai pels nens després de l'escola que permeti, sobretot amb el temps, hem anat
a treballar cada vegada més tota la part més, més complementària, de més física o més de suport en els deures, per exemple, o de suport en matèries d'escola, no? Enguany, l'Òmnia de Valls ha celebrat el seu 10è aniversari, 10 anys al costat de les persones i de les entitats, 10 anys de creixement i 10 anys de reptes. Esperem que siguin molts més.